Doncs l'IRTA es crea a l'any 1985, és a dir, tal com deies, ara fa 40 anys, i neix en el moment, no, on hi ha aquest nou procés polític a l'Estat, on es creen les comunitats, hi ha una transferència, no, de competències, es transfereix a la Generalitat de Catalunya la competència d'agricultura i la competència de recerca, entre altres, i allà es decideix que a Catalunya existia ja en aquell moment un sector que era molt important, el sector agroalimentari, però es veu que aquest sector té molt potencial amb el futur. Llavors es decideix crear un centre de recerca específic per ajudar al sector agroalimentari. Llavors decideix crear un institut de recerca amb un model molt modern. Al seu moment va ser trencador, i de fet encara ho és, un singular, en què es crea una empresa pública. Per tant, fa que tingui una flexibilitat molt més gran, i a més es crea a través d'una llei del Parlament, que també és un tema molt singular, és l'únic centre de recerca de Catalunya que té una llei pròpia del Parlament, i ens agrada sempre dir que es va aprovar també per unanimitat aquest centre de recerca, i el seu objectiu era que fos una eina pel sector agroalimentari, no? Diguem que estigués al costat del sector per ajudar a impulsar i potenciar aquest sector que, com dèiem, en aquell moment ja es veia que tenia un gran potencial i ara s'ha convertit en el principal sector industrial de Catalunya. En aquests moments, després d'aquestes 4 dècades, la necessitat de la institució és més tecnològica o és més com a resposta a tot el canvi climàtic i això ens suposarà? Sí, bé, com tot ha anat evolucionant, com tot ha anat evolucionant, quan va començar, els primers anys no es parlava pràcticament del canvi climàtic, no se sabia massa el que era, tot i que ja començàvem a veure els efectes, però no es tenia consciència, i l'objectiu en el seu moment era un objectiu, i encara existeix, però era un objectiu molt d'impulsar el sector, i per tant el que es deia és com podem produir més amb menys recursos, per tant intensificar la producció. Una producció ja es parlava de sostenible amb uns altres conceptes, però diguem utilitzar el mínim de recursos possibles per produir el màxim, però la idea era maximitzar les produccions, i per tant ahir s'havia d'aplicar molta tecnologia, i així es va fer durant molts anys. Ara els últims anys és veritat que el canvi climàtic tothom ja n'està parlant, ja som conscients d'aquesta realitat, i per tant part important de la nostra recerca va enfocat també en tema de mitigació i adaptació al canvi climàtic, però per això també necessitem tecnologia. Per tant, la tecnologia continua sent un dels eixos claus de la nostra recerca. Perquè vostè és expert en patologies de la fruita. En aquests moments, aquesta acceleració del canvi climàtic, les plagues i les malalties que ara se'n sol parlar són promogudes per això, o realment hi ha una tipologia de plagues i malalties de la fruita que ja són històriques? Sí. Bé, en el cas de plagues i malalties és un cas simptomàtic amb aquest, del efecte del canvi climàtic, diguem. El canvi climàtic el que ha produït és que n'apareguin de noves que fins ara no hi eren, o hi eren però per les seves característiques no eren rellevants, i ja s'han fet més rellevants, però és veritat que la majoria de plagues i malalties que encara ens afecten són plagues i malalties bastant tradicionals, que porten molts anys al nostre territori. El que sí que està fent el canvi climàtic, com hem dit, el canvi climàtic, el principal efecte que té al nostre clima és un increment de temperatures i una baixada de les pluges, però en el cas de plagues i malalties sobretot el que més afecta és aquest increment de temperatures. Això ha fet que aquestes plagues i malalties que no s'adaptaven a aquelles condicions i no hi eren presents, que ara estan augmentant la seva rellevància. Però el tema és un tema combinat. Continuem treballant amb plagues i malalties de fa molts anys que són aquí, i estem treballant, aquí és una vegada el més problemàtic, perquè les que coneixem és més fàcil, però ens van apareixent noves plagues i malalties, i això és un problema molt, molt greu i pot ser-ho més en el futur. Perquè clar, en aquest àmbit de les plagues i de les malalties, clar, des de la institució se treballa en aquest àmbit, però, o sigui, com a productes que no siguin perjudicials tant per l'alimentació com això, o ara ja s'està superant això a tot el tema de biotecnologia, genètica. Sí, amb aquest tema des de fa molts anys estem treballant amb les dues línies.
És veritat que durant molts anys la línia principal ha estat desenvolupar nous productes i amb aquesta línia que tu comentaves, productes que fossin el màxim respectuós amb el medi ambient i amb la salut del consumidor. Perquè nosaltres, quan parlem de plagues i malalties, parlem amb aquest nou concepte de salut global, que li diuen una sola salut, i per tant, el que fem amb plagues i malalties de plantes i animals afecten també la salut humana i per tant volem tindre tot lligat. Llavors, amb aquesta idea de ser el màxim de respectuosos possibles amb el medi ambient i amb la salut humana, estem treballant en desenvolupar productes que els controlin, productes biològics o productes naturals o productes que tenen menys impacte, més sostenibles. Això és per una banda i això és una línia tradicional que tenim, però sí que en els últims temps, ja fa anys que estem treballant, és trobar que siguin ja plantes que siguin resistents de forma natural amb aquestes, noves malalties o les malalties existents. I aquí tenim una línia important que estem treballant, són a través de les eines tradicionals, de millora genètica, de creuaments, és a dir, no estem parlant de plantes que són genèticament modificades, perquè aquí no està autoritzat, plantes o animals, sinó que estem treballant a través de creuaments, estem buscant aquests gens que són ja de resistència de forma natural, el que fem és incorporar-los a través de processos de millora genètica tradicionals, incorporar-los a les plantes. I aquí comencem a trobar alguna cosa interessant. Perquè hi ha un sector de la població que encara és tan reaci a aquestes millores, no sé si dir transgènics o si no és correcte, però per què? Jo crec que aquí hi ha falta d'informació? Sí, per mi hi ha una part importantíssima que és de la manca d'informació. Això sempre passa, quan utilitzes una nova eina, doncs la gent té por el desconegut i més amb una cosa que ens alimentem. Els processos d'alimentació sempre són més complicats. Per tant, aquí hi ha una manca d'informació i després també a vegades el problema és que hi ha una informació que no és adequada. Hi ha molt d'allò que li diem les fake news, doncs n'hi ha hagut molts sobre aquests temes i s'ha fet arribar a la població que aquests productes genèticament modificats són perillosos per la salut, això farà una transformació, tots ens tornarem Frankensteins, etc., cosa que no és la realitat, sinó que els productes que existeixen ja al mercat, que són genèticament modificats, no generen cap problema. És veritat que quan se va començar tots aquests processos, es va començar amb alguns productes que potser no generaven un benefici per a la població. Per exemple, un dels primers productes genèticament modificats eren plantes que eren resistents a un herbicida, i per tant tenien un interès econòmic molt clar i llavors això va generar moviments en contra d'aquests productes, però ara hi ha productes que estan genèticament modificats que el que introdueixen és un gen que fa que sigui resistent a una plaga de malaltia, per tant tenen un valor molt bo, o per exemple un arròs que sigui ric en una sèrie de components nutricionals que va molt bé per la salut, etc. Per tant, això està avançant i la informació arriba. I després és veritat que tenim una nova eina, que és l'edició gènica, que el que fem ja no són productes genèticament modificats, és a dir, no agafem un gen d'una planta o d'un animal, li posem un altre, sinó que el que fem és la pròpia genètica, la pròpia genoma de la planta, el que fem és silenciem algun dels gens o li donem més rellevància a un altre. I per tant, aquí ja no fem cap transformació, simplement fem petites modificacions i això suposem, que és una eina molt gran, que és el del CRISPR, que se suposa que a Europa fins i tot el trauran de la llista de productes genèticament modificats perquè no ho són i realment podem tindre una eina molt potent que ens ajudarà a tindre varietats o plantes amb unes característiques que siguin molt positives. Que això va més enllà de la modificació genètica o és una millora sobre la... Clar, això és una millora. Això a nivell pràctic, això l'únic que faria és el mateix que fa la natura de forma natural, provoca canvis, sí, l'evolució, canvis genètics, no una mateixa planta o un mateix animal, pel que sigui, pel tema de temperatures, pel tema del que sigui, s'adapta i fa un canvi del gen, no apareix un gen nou, sinó un gen desapareix i fa que tingui una característica diferent. Això l'únic que fem és el mateix que fa la natura per accelerar-ho. Sabem els gens com funcionen, i això ja ho tenim perquè la majoria de plantes i animals estan ja, seqüenciats, sabem els gens i molts d'ells per a què serveixen, doncs una petita, simplement tocant, una cosa que faria la natura, nosaltres ho fem, amb l'edició gènica s'accelera. I per tant entenc que això ajudarà molt en el futur a avançar amb aquestes tècniques. Després, des de l'IRTA també s'han fet estudis molt importants sobre l'eficiència del reg. Venim d'una sequera important, continuen havent-hi, però a part d'això s'ha treballat en plantes resistents a la sequera. També, la mateixa línia, dues línies. Una, tecnologies per fer, per una banda, que amb l'aigua que tenim puguem fer créixer els conreus que ja tenim, per tant, eficiència
amb el reg, com podem treballar amb menys aigua possible, i això és una eina que tenim endavant. Ara estem posant en marxa alguns projectes molt interessants amb això, que és el Reg Assist, que és assessorem a les comunitats de regants com gestionar l'aigua de forma més important. Ara, amb les modernitzacions dels canals, això també ajudarà molt, però de forma paral·lela també estem intentant veure quines plantes s'adapten millor a les nostres condicions. I aquí hi ha dues línies. Una és diferents conreus. En lloc d'utilitzar un conreu que consumeix molt aigua, en podem tindre un altre que en consumeix menys i veure com podem jugar amb aquesta combinació, i l'altre és generar noves varietats que estiguin més adaptats i per tant consumeixen menys aigua. Que això són processos lents. Tot el tema de la part de noves varietats adaptades, això fa que siguin processos lents. Com que tenim el cas d'un programa de millora en poma, que és un programa que tenim conjuntament a Nova Zelanda, exacte, és un Hot Climate Change, que li diem, és un partnership, un projecte que treballem conjuntament amb un centre de Nova Zelanda i diferents empreses d'aquí del territori per generar noves varietats adaptades al territori, i una de les característiques que li busquem és que siguin més resistents a les altes temperatures i que consumeixen menys aigua. Però clar, això estem parlant de 15-20 anys, per tant és molt lent aquest procés. Al llarg d'aquests anys també una de les divisions importants que ha tingut sempre en lluita, jo perquè estic més posat amb el tema de Lleida, no? Ha sigut el tema de les varietats de fruita. Però això, al llarg d'aquests anys s'han presentat moltíssimes varietats i s'han fet molts canvis en el que és la modificació varietal. I això d'alguna manera no ha pogut crear una mica de confusió entre els productors? Bé, a veure, el que ha passat és, diguem, el que estem intentant, i els productors també el que volen és adaptar la seva producció a les exigències de mercat, no? I el mercat va evolucionant amb els seus gustos i les seves pròpies necessitats, no? Per una banda, i per l'altra també el clima es va modificant. Llavors, clar, el que tu intentes conjugar les dues característiques són la necessitat d'anar adaptant la teva producció a les necessitats o als gustos del mercat que van canviant i de produir, diguem, i adaptar-te al medi ambient. Això fa que has d'anar creant noves varietats, perquè si no, la mateixa varietat ja no s'adapta amb aquesta realitat. I això ens passava amb les pomes, que aquí eren roges, que al final ens tornaven roges a Lleida i no eren cruixents, i el consumer volia una poma roja i cruixent, i això hem tingut que anar adaptant a aquesta realitat. Llavors, en el cas de poma, hi ha hagut una adaptació a poc, han anat apareixent poques varietats, per tant aquí no hi ha hagut un gran canvi, i en canvi en el cas de fruita de pinyol, sobretot préssec, nectarina, hi ha hagut moltes varietats noves, però que s'han anat adaptant. De cara al consumidor no genera massa problema, perquè al final el consumidor el que vol és un préssec groc o una nectarina roja o blanca, per tant no hi ha molts canvis, tot i que canvien les varietats, les característiques són semblants. I de cara al productor, sí que és veritat que si hi ha més varietats, doncs pot triar més, i per tant també buscar el que més s'adapti. Per tant, jo diria que no ha generat excessius conflictes ni en un costat ni a l'altre. Perquè en aquesta part de la recerca de varietats, quin paper juga el consumidor? És un paper molt important. Al final el que estem fent és buscant què és el que vol el consumidor. És veritat que com que, clar, el que vol el consumidor normalment és i fins que tu tens la varietat passa uns anys, doncs aquesta hi ha una evolució, però els nostres programes que tenim ara de millora genètica, el que anem primer és a veure què demana el consumidor, i si vol una poma roja i cruixent, doncs anem a buscar una poma roja i cruixent. Si el que vol és una poma menjar-la una tardana o una primerenca, doncs volen menjar pomes, doncs mirem de buscar-li que sigui una altra. El mateix passa amb les peres, el mateix passa amb el préssec, que sigui dolç, que sigui cruixent, que tingui un procés de maduració a casa, etc. Doncs anem adaptant molt a les necessitats del consumidor. Perquè amb aquesta tasca que es fa, amb aquest esforç que es fa, en el cas concret de Lleida, el consumidor respon a aquesta oferta que li oferta al mercat? Ja hi ha un nivell important d'aquest retrobament entre consumidors i mercat i productors. Per què? Perquè el que s'intenta és anar confluint aquestes dos. I el que es veu és que al moment que tu presentes una varietat amb unes condicions que el consumidor vol, el consum augmenta. I sí que hem vist últimament, els últims anys, que hi ha hagut una davallada del consum de fruita, en part per altres característiques, no per la qualitat, però una en part també per això, perquè potser no teníem aquelles varietats o no els hi donàvem al moment adequat perquè el consumidor les valorés. A vegades ens ha passat, vas al supermercat i trobes un préssec que està verd,
te l'has de menjar i encara és verd i per tant no el consumeixes, el deixes a casa uns dies perquè acaba madurant, per la qual durant uns dies no menges préssec o no menges pera. No? Per tant hem de buscar això, aquella varietat i també posar-li el moment adequat perquè s'ho pugui menjar. Perquè l'arribada de productes de fora, que no són precisament d'aquí, això també influencia. També influència, cada vegada tenim més tipus de varietats. Abans eren els productes locals, doncs ara tenim de tot, ara arriba de totes les parts del món altres tipus de productes que aquí no es conreuen. Tenim les pinyes, que aquí no les tenim els plàtans, i ara estan arribant milers de productes, i això també fa, òbviament, que clar, com que al final s'ha de repartir, si et menges una pinya no et menges una pera, doncs clar, hem de compaginar, per tant necessitem treballar molt amb la qualitat gustativa, sobretot d'aquests productes, perquè el consumidor vulgui els productes d'aquí. I aquesta competència també. També hi és, està clar, és molt important. Que l'esforç hagi de ser molt més gran. Tots plegats hem de fer un esforç per fer entendre que el producte local i de proximitat té uns avantatges que no té un producte fora, però també hem d'entendre que el consumidor no se l'ha de menjar peres tot l'any, també pot menjar pinyes, no passa res, l'important és que mengi fruita i per tant ja menjarà de tots, i després també nosaltres exportem, també és veritat, produïm fruita que la portem fora, per tant tampoc no passa res aquesta competència, que jo crec que és sana també. Bé, vostè ha parlat abans de la relació o de la coordinació que tenen amb entitats internacionals. L'IRTA, amb les seves investigacions, això d'alguna manera està influenciant també que aquesta recerca que es fa aquí a nivell de Catalunya també pugui arribar fora, o al revés, vull dir que coses de fora també puguin arribar aquí. Sí, això des de l'inici de l'IRTA, l'IRTA tenia, quan va néixer, una sèrie de prioritats. Una era la prioritat principal, és acompanyar el sector, i per tant aquest és el nostre objectiu, i per això l'IRTA també es crea per tot el territori, per la proximitat, que tota la recerca que arribi al sector, i per tant el que volem és que no es quedi cap recerca, cap resultat al laboratori, sinó que arribi i per tant serveixi per millorar el sector, que aquest és l'objectiu inicial, però també vam veure des de l'inici que no tenim capacitat per fer-ho tot, i per tant les col·laboracions són imprescindibles, i llavors hem d'anar a buscar els millors partners. Per què? Perquè sobretot en recerca és més fàcil aquesta col·laboració. Ja des de l'inici es va buscar les millors col·laboracions i ja els primers anys es va fer un conveni amb la Universitat de Califòrnia, amb Davis, que és la unitat de recerca, el centre de recerca més important que hi havia al seu moment i ara continua sent un dels llocs del món. Es va fer un conveni estratègic que hem anat renovant amb aquest centre i per tant hi ha hagut molta relació. O com vam voler començar a treballar en temes de millora genètica, en programes de millora de poma i pera, doncs vam anar a buscar el millor centre de recerca del món, que era Nova Zelanda, i vam fer un conveni amb ells, portem 20 i pico d'anys, 23 anys amb ells, treballant amb aquest tema, o amb Wageningen, o amb l'INRAE, o amb Chagas a Irlanda, és dir, busquem els millors centres de recerca del món, millor hem de col·laborar-hi, i la veritat hem estat molt exitosos, i això vol dir també que ells ens reconeixen com un centre d'excel·lència, perquè si no, la gent tampoc per donar sol no interessa. Per tant, sí, importantíssim. Aleshores, l'IRTA treballa en els àmbits de l'agricultura, de la ramaderia, de la indústria agroalimentària. Estan tots, o sigui, tot el que és la recerca, els treballs que es fan sobre aquests tres eixos, estan més o menys equilibrats o n'hi ha, segons el territori, n'hi ha de més importants o de menys importants? Sí. Bé, a l'IRTA això, com tu deies, abastem tots els aspectes, t'has deixat el tema de l'aqüicultura, que també treballem amb els peixos, no tant en la pesca, però sí en la producció de peix en l'aqüicultura, i llavors el que fem és tenim centres repartits amb el territori i cada centre està especialitzat en unes temàtiques. Però si mirem el global de l'organització és bastant semblant al global del sector. El sector agroalimentari català, el que té més pes és el sector, ramader, de la producció de carn i la seva transformació, i a l'IRTA passa el mateix. La recerca més important de l'IRTA és amb el món relacionat amb la producció i la transformació dels animals, i el segon és el vegetal. I dins d'aquest és igual, amb el porcí és el més important, amb el vegetal el més important és que és també el que té més transcendència, el tema de la fruita i el tema de l'oli, etc. I per tant també intentem reflectir una mica el que és el propi sector. Aleshores, al llarg d'aquestes 4 dècades, ara entrem en un nou cicle. Hauríem ja de començar a parlar de biotecnologia. Bé, hem de parlar, el que hem de fer, això des del nostre punt de vista, totes aquestes... És un punt més rellevant. Sí. Sí. Suposo que biotecnologia... Biotecnologia, intel·ligència artificial, etc. Per nosaltres, l'objectiu continua sent el mateix. L'objectiu continua sent, hem de tindre un sector
agroindustrial que sigui competitiu i per tant que pensi en el futur i per tant ha de ser sostenible al llarg del temps, i totes aquestes coses, no? La biotecnologia, la intel·ligència artificial, la digitalització, l'agricultura de precisió, etc., són eines per assolir aquest objectiu. Llavors, nosaltres estem a l'avantguarda, perquè sempre ha de ser així, la recerca ha d'estar un pas més endavant de les necessitats del sector, i per tant, el tema de la biotecnologia, de la intel·ligència artificial, com de la digitalització, doncs nosaltres estem en un procés molt avançat per anar ajudant al sector a que ens vagi acompanyant, perquè entenem que això és imprescindible, ja dic, com a eina, no com a fi en si mateix, però sí que és una eina per assolir l'objectiu, que és això, la competitivitat del sector. O sigui, això aquí entra el vessant de la transferència tecnològica, no? Als sectors. Clar, això és bàsic. És bàsic. Nosaltres el que hem de fer, i això sempre ho expliquem, nosaltres fem una recerca orientada a resoldre els problemes del sector. Per tant, nosaltres no fem recerca per fer recerca, que ja està bé, que es faci, però no és el nostre objectiu. Nosaltres el que hem de fer és conèixer quins són els reptes del sector d'ara i intuir quins seran els del futur, que a vegades costa més, però hem d'intuir quins són els futurs, i per això estem molt en contacte amb el sector, i un cop detectat aquestes necessitats hem d'orientar la nostra recerca a generar un coneixement que doni resposta a aquests reptes, no? I per això necessitem molts processos de transferència. Nosaltres fem cada any més de 600 activitats de transferència, jornades, cursos, formacions, butlletins, etc., no? Perquè no volem que cap resultat que nosaltres tinguem o que tingui algú altre no arribi al sector, perquè això és el més bàsic, el més important. I amb aquest continu creixement demogràfic a nivell global, suposo que vostè ja l'he sentit parlar moltes vegades del tema de les proteïnes alternatives. Aquesta paraula arribarà a tenir una rellevància important en els pròxims anys? Bé, nosaltres entenem, aquí proteïnes alternatives, proteïnes complementàries, com diguem, el que necessitem és que la població està creixent, també és veritat que arribarà a un cert nivell i després potser es mantindrà o baixarà, però encara estem en aquest procés de creixement, però no solament és el número de persones, sinó que les persones volen tindre accés a una quantitat de recursos de menjar igual que tenim nosaltres aquí, no? I això és bàsic. Per tant, les necessitats d'aliments continuaran creixent i una part molt important són les proteïnes. Fins ara l'alimentació, sobretot en els nostres països més occidentals, és la proteïna animal, que continuarà sent la proteïna bàsica. De fet, el creixement de proteïna animal està creixent, però s'ha d'anar complementant amb altres tipus de proteïna, per diversos motius. Un, perquè és difícil arribar a augmentar la proteïna a tothom solament a l'animal, i l'altre és que és bo aquest equilibri, perquè hi ha regions del planeta que es menja massa proteïna animal. Per tant, hem de compensar, necessari. Perquè aquí l'exemple de la dieta mediterrània, que és una dieta que és boníssima, hi ha aquest equilibri entre proteïna animal i proteïna vegetal, i les proteïnes vegetals se complementen amb altres tipus de proteïna, i aquí estem parlant de les proteïnes d'insectes, que aquí no hi tenim costum, però arribarà. Tenim les proteïnes fetes a través de fermentació, de microorganismes, que també arribarà. El tema de les algues, microalgues, que hi ha països que treballen molt i aquí treballen poc. Per tant, entenem que és una línia que segur que anirà agafant més rellevància. I per acabar, estem parlant d'aquestes 4 dècades, aleshores amb tot aquest escenari que tenim, el canvi climàtic, de lo que són els consumidors, quin futur hi veu vostè a l'IRTA? O cap a una època? Sí. Nosaltres, el nostre futur, i això ho vaig dir quan vam fer aquest acte dels 40 anys, el nostre objectiu principal ha continuat sent el mateix, ha de continuar sent el mateix, que és acompanyar el sector agroalimentari, acompanyar la població perquè tingui bona alimentació. Aquest objectiu no varia. Ara és veritat que estem veient que hi ha una acceleració de les transformacions dels processos. El sistema alimentari s'està transformant de forma molt ràpida, com quasi tot ara s'està accelerant, i necessitarem un sistema alimentari que serà lleugerament diferent del que teníem fins ara, i aquesta acceleració serà. Per tant, l'IRTA ha de ser una eina que ajudi al sector a poder-se anar adaptant a aquests processos de transformació, perquè el que no s'adapta quedarà fora. I aquí estem parlant de temes que fins ara parlàvem menys, com és el tema de la sostenibilitat, el tema de la bioeconomia, estem parlant ja de la circularitat de pràcticament tot. No podem tindre encara el malbaratament alimentari que tenim ara. Hi ha productes que utilitzem i rebutgem, però segurament aquests productes els podem utilitzar per fer una altra cosa, per tant aquest rebuig acaba sent un subproducte. Hi ha un cas molt clar que són les dejeccions ramaderes. Les dejeccions ramaderes tenen un valor altíssim i les hem de poder utilitzar.
com doncs, podem produir biogàs i després no, amb el que queda el digestat serveix per fertilitzar els nostres camps i no necessitem importar fertilitzant de fora i per tant segurament podem tancar la cadena. I com aquí molts altres aspectes, per tant circularitat, les noves tecnologies, la intel·ligència artificial, per dir alguna cosa que ens fa por i ho entenem, però el sector agroalimentari és segur que es podrà utilitzar, l'agricultura de precisió, etc. Per tant, hem d'utilitzar biotecnologia que tu comentaves. Per tant, jo crec que l'IRTA té un futur importantíssim i cada vegada es necessitarà més un IRTA. No? Per què? Perquè el sector cada vegada serà més demandant de coneixement i de tecnologia. I el sector primari té futur? El sector primari té un futur molt important a Catalunya, un futur rellevant. S'haurà de transformar, com a tots ens hem d'anar adaptant a aquesta realitat, però té un futur important. Per què? Perquè l'alimentació serà imprescindible, per tant menjar continuem estant menjar i sense sector primari el sector de transformació no té cap sentit. Per tant, si volem tenir un sector de transformació fort, necessitem un sector primari fort. I jo crec que això necessitem fer-ho, necessitem cuidar-lo i necessitem buscar mecanismes per a que aquest sector primari continuï sent una part del motor de l'economia de Catalunya. Però aquest sector primari, en mans de qui estarà la continuïtat? El sector primari, com a tots, penso jo, que a Catalunya, com a altres llocs, haurem de buscar un equilibri entre diferents formes. És a dir, no podem pensar, jo almenys no m'ho imagino, un sector primari amb un model únic. Hi haurà models variats, hi haurà models de petites explotacions, molt pensades per consum local, de més valor afegit, amb un nínxol de mercat molt concret, i hi haurà grans explotacions, aquí tampoc no pot ser perquè no tenim grans territoris, però explotacions més grans, pensades més per l'exportació o pensades per produir productes que siguin de menys valor afegit però que puguin alimentar de forma més gran la població, perquè les dues coses són necessàries. Per tant, necessitem aquests dos models i segurament hi haurà algun altre. L'altre model que hi ha d'haver és el de la transformació. Necessitem transformar al màxim i donar valor al màxim als productes que produïm. Catalunya no té tantes extensions per pensar solament en produir. Per tant, el que genera valor és produir, transformar i vendre. Per tant, qualitat, per mi és un dels elements importantíssims en un entorn com el nostre, on la quantitat de terreny que tenim és limitada. Perquè Catalunya podria ser en aquest sector autosuficient? A veure, pensar en autosuficiència és molt difícil. Per què? Perquè el consumidor vol consumir coses que aquí, per qüestions edafoclimàtiques, no són possibles. Per tant, jo no m'imagino una Catalunya autosuficient 100%, però sí que hem d'augmentar l'autosuficiència. Ara produïm aproximadament entre el 40 i el 50 del que ens alimentem. No perquè no podem produir més, perquè també una part la dediquem a l'exportació, que té lògica en aquests mercats globals, per tant produirem coses que exportarem perquè són més eficients i comprarem coses. Ara, sí que és veritat que el que podem fer és pensar en un sistema productiu d'augmentar aquesta autosuficiència perquè pot passar problemes geopolítics que facin que alguns productes no ens els deixin portar i per tant podem entrar en una situació de crisi. Per tant, pensar en una estratègia d'augmentar l'autosuficiència jo crec que és important i de fet s'està fent, però no ens podem plantejar, per mi no té sentit de dir que aquí sol produirem el que ens hem de menjar i sol menjarem el que produïm. Segurament no és el que vol la població.